Les núvies, totes de blanc, caminen sobre l'aigua, de bracet en la mort. Jo en soc una. Durant un temps vaig viure al llit dels oceans. Les pedres precioses, els peixos de plata que guardo a la memòria són boies. L'amor va naufragar. La meva primera llibreria era de caoba vermella, amb portes vidrieres de vidres fumats i riba de laca blancs. 1 metre d'alçada per 1,50 m d'amplària, 3 prestatges de 20. Varen rompre la guardiola de terrissa i tot un capvespre de gener per anar a comprar-la. Aviat, a casa, varen anar arribant Albert Camus, William Faulkner, Virginia Woolf, Víctor Català, Carson McCullers i James Joyce amb el seu retrat d'un artista adolescent que em va crear una úlcera a la ploma. A poc deixava de ser moble i passava a santuari la llibreria. Les pregàries de la nit les feia davant el cor obert de la fusta i no davant el cor de Jesús amb els ulls girats de damunt la capçalera del llit. A la mare, que no havia obert mai un llibre, també l'amarava de devoció la llibreria. Llibres a una casa de pobres. Religiosament es cuidava que la pols no es fiqués per les escletxes i envaís el paper, que el polls dels llibres no es pipallessin les lletres. En canvi el pare que el cigava estufera quan hi passava per davant, satisfet d'haver pogut comprar la mar a la seva filla. A vegades a un pescador se li romp el fil i et quedes al fons de la mar. A mi me varen cercar feina, l'Òmnium Cultural me va cercar feina a Barcelona. Després de guanyar el Sant Jordi ja m'havien cercat una família on ja podria hostatjar-me i on me rentarien la roba. Troc que era l'Agustí Bou de la Sucrera Espanyola, que era secretari, gent que m'havia cercat feina, i jo vaig anar a Barcelona per veure primer abans. I dins l'avió me vaig trobar amb en Jaume Vidal Alcover, carregat de maletes, que anava a viure amb Maria Aurelia Campmany. I en Jaume va dir, abans d'anar cap al teu hotel, vine a Can de Maria. La Maria vivia a l'àtic, un àtic en el carrer Mallorca, un àtic petitet, però estaven assajant, hi havia tots que estaven assajant teatre, la Maria fumava que el cigarrot, i me va dir que per estar a Barcelona hauria de col·laborar en revistes, hauria de col·laborar en programes de ràdio, i jo vaig començar a pensar, però si jo he de fer feina per guanyar-me la vida, per pagar, estar a Barcelona, després he de col·laborar a revistes, he de col·laborar a programes de ràdio, quan poder escriure, quan seré jo mateixa. Me vaig atabalar molt. Vaig començar a mirar per la finestra, records, encara hi havia fàbriques de Barcelona en aquell moment, vaig veure un cel molt gris, vaig comparar el cel de Barcelona amb el cel de Caladó, vaig dir, no, jo per un tros de cel més blau me'n vaig a Caladó. I l'endemà vaig partir cap a Caladó i després vaig escriure cartes, perquè no hi havia telèfon com ara, que ni les cases, que no tenia. Vaig escriure cartes i jo també m'havia anat i que seguiria a Caladó. En aquell moment passa molt més desapercebuda, però també és molt més lliure.
I escriu el que vols, que això era, per mi era lo important. Quan me diuen, te fan aquest reconeixement, m'he sorpresa, perquè dic, home, se n'han recordat de mi, que jo estic aquí sempre retiradeta, no faig vida literària, però després no ho visquen, això. Que l'Ajuntament em va donar, la de Palma, em va donar la medalla d'or, també, sí, no sé, és veritat. I a Catalunya, que sempre jo crec que és com un miracle que se'n recordin de la perifèria, d'un escriptor que viu, a més de la perifèria, que treballa a la perifèria, i per tant són aquesta mena cama de miracles. Sí, per tant, jo crec que l'obra fa el seu camí sempre, al marge de l'escriptor. No crec tenir molt de lectors, tampoc. La meva percepció és que no tinc jo una infinitat de lectors, però tinc uns lectors fidels, crec, que possiblement són els que salven l'obra. Volia sortir de Santanyí, volia anar a treballar de qualsevol cosa i una vegada vaig veure un anunci de plaça de Janés per vendre llibres a domicili i m'hi vaig apuntar. Vaig durar 2 dies, me varen posar una senyora perquè me n'ensenyés i aquella senyora entrava a oficines i coquetejava molt. Jo no vaig ser capaç de fer aquell coqueteig amb els homes de l'oficina per vendre aquells llibres, és a dir, que no em vaig vendre cap. Me'n recordo que me'n vaig tornar a Santanyí i em va anar a Vidal i Tomàs, se'n va riure de mi, sé que em va regalar una crema com a compensació de la farmàcia, em va dir, ja, posa crema solar, tranquera i pren el sol. Va ser com una anècdota que té la seva gràcia, però no va durar més d'un dia i mig. Abans de la botiga popular, que havia deixat Calador, vaig fer feina en el bufet d'en Fèlix Post, secretari de... Que hi ha una anècdota guapa, perquè ell era el president dels advocats joves, dels joves advocats per la llibertat, o no me'n recordo exactament com es deia, i va venir en Joan Carlos a Palma com a príncep. I sé que varen tancar totes les finestres de despatx. I clar, és una cosa que te queda, no? Però després, tant d'escriure a màquina, perquè el de secretari el que fas és escriure a màquina, no? Quasi agafar el telèfon, no tenia ganes, no tenia ja energia per escriure el que jo volia. I vaig decidir posar una botigueta de ceràmica en el barri antic, ja de Palma, a prop de la catedral, i just a vora del museu, i vaig estar allà una partida d'any, venent ceràmica popular, i vidre, i coses així. És a dir, la botiga vivíem, però mal vivíem, perquè jo estava escrivint i entrava la gent i quan jo alçava els ulls veia que m'havien robat coses, perquè jo seguia escrivint. Jo tenia la màquina damunt les meves cames, la màquina d'escriure. I estava allà escrivint i entrava la gent i mirava. Vull dir que... Però sí, ell tenia una cadira molt grossa com a d'església que vaig comprar a un home que anava amb un carretó cap al mercat i en aquella cadira s'hi va seure molta gent, s'hi va seure en Estanyers, en Tomeu Fiol, en Josep Maria Llompat, jo no sé, ja venia la gent i se seia en aquella cadira. Ell tenia llibres de buc perquè no s'hi seguessin el client, que a vegades gent, i quan venien així persones amigues, llevava aquells llibres i se seien en aquella cadira, que no la vaig posar aquí perquè no me cabia cap paret, era una cadira grossa. I se va fer moltes tertúlies en aquella botiga, va ser molt guapo, i va conèixer també gent que passava, sí. Era molt joveneta i me va aconsellar una monja, Sor Maria de la Creu, quan jo li vaig contar que volia ser escriptora, i em va dir, vés a parlar amb l'apotecari. Em va anar a Vidal i Tomàs, allà era l'apotecari, no, a Santanyí. I vaig anar, me va mirar d'una manera un poc estranya, aquella nina que diu que vol ser escriptora, i em va demanar que hagi llegit, i jo vaig dir res, no tenia llibres. I em va dir, escriu qualque cosa i dur-la a mostrar. I vaig escriure una anada a Anna Maria Moja, que la tenen pintada, aquesta dona que hi ha pintada dins la cuina, a beurar les vaques. Anna Maria vivia davant casa meva i cada dia anaven a beurar les vaques, perquè no tenien aigua a les cases. Hi havia l'abeurador
públic en el poble. I jo anava a Anna Maria, a les seves vaques, a Salvadell, a veure les vaques, i escoltava xerrar les dones. I clar, jo veia que aquelles paraules tenien sang, aquelles paraules, perquè el que no te contaven res, no sabies que hi havia hagut una guerra, no sabies res, i com a nina encara més, però aquelles dones parlaven i ja hi havia dolor, i ja hi havia sang. I després la mà, la majoria també hi havia moltes dones de mariners, molts de mariners no tornaven un dia de mal temps, per tant la mà també hi havia no només la bellesa de la mà, hi havia la tragèdia de la mà, i jo tot això ho bevia. Jo sempre dic que anant a Anna Maria Moig a veure les vaques vaig aprendre moltes de paraules del meu poble. I aquesta primera contarella la vaig presentar amb en Vidal i Tomàs. I em va dir, segueix escrivint i vine a mostrar el que escrius, venim a mostrar el que escriu cada setmana. Jo cada setmana anava a veure amb en Vidal i Tomàs, amb un fotimer de llibres, escrivia tota la nit, mon pare era pescador i s'aixecava a les 3 de la matinada per anar a pescar i preníem un tassó de llet plegats, ell per anar a pescar, jo per anar a dormir, jo escrivia. I en Bernat m'escoltava. Això és un gran mestre, aquell que t'escolta. En Bernat no deia res, aclocava els ulls i m'escoltava. I de tant en tant deia, això està bé. No me deia res més. I crec que això és el més gran que pot fer un mestre, perquè que te digui això no està bé, aquí posa una coma, aquí aquesta imatge és dolent, no. Ell també deia, això està bé. I jo sabia que havia escrit pintura 20 pàgines i que només se salvava una frase. I a partir d'aquella frase jo seguia escrivint i així va durar molt de temps, i em va anar, ja dic, me va escoltar, per tant me va salvar la vida, me va salvar les paraules. Sense em va anar, jo crec que m'hagués com no hagués fet res, un poble com s'entengui, on no hi havia ni biblioteca ni res on fer res. No és com ara que vas a Palma cada 2 per 3 i te pots trobar gent, però jo no coneixia ningú. No sabien dir que a 25 quilòmetres de casa meva hi havia Anna Maria Antoni Salvà, és que no sabien res, perquè a l'escola tampoc no mos ho deien, no mos ensenyaven res. I per tant, en Bernat Vidal, és a dir, jo dic que en Bernat me va salvar les paraules i la vida. Sí, és a dir, com que no arriba a jardí perquè hi ha aquest trosset de terra, però no sé, jo que ja no vaig al bosc, com una miqueta de bosc, no? I hi ha l'ullastre, de gros, i sí, salvatge. I quan se romp qualque cosa, com el cas d'aquest càntir que me van rompre els moixos, ja me feia una pena molt grossa que desaparegués aquest càntir tan preciós. Era un càntir d'en Taifa, un ceramista que hi va haver a Eivissa, va ser molt famós a Eivissa dels anys 70, però és que era preciós. I mira, jo tinc el trosset del càntir, i aquest cavall també era tot un cavall. També ven moixos salvatges, gats salvatges, que jo els estim molt en el gas, però venen de nit quan no pot fer res i te rompen coses. I jo els miquetes. Per allà hi ha una greixonera enorme a la boca, que està travant un tros de greixonera, un tros de cassola allà. Era aquí enorme, allà te fa un mal perquè ja era de la padrina, aquella greixonera enorme. I un dia una brega de moixos, la greixonera es va rompre i vaig trobar, la vaig posar un tros d'un racó i així. A dir que no acaba en la forma, els objectes. Silenci i soledat crec que són com un tresor. Quan te'l vols, perquè una soledat que no la vols, hi ha gent que se pot desesperar, no? Però la soledat ben entesa. Jo crec que no existeix tan sol la soledat. Només que estimis alguna cosa, un gerani, un llibre, una música, qualsevol cosa, i tinguis un telèfon a qui poder trucar, ja no hi ha soledat. La soledat és el no res. I també és que estimis qualque cosa, ja no vius en el no res. Jo possiblement l'he viscut sempre, la poesia, i no se m'havia ocorregut escriure les meves històries en format poema, perquè el meu llibre de poesia són històries, també. Si cerques el primer, l'Òbel i la història del meu pare, que no tindria massa importància si no fos la història de la majoria de pares, pare i mares d'aquella època,
que vivien després de la guerra, hi havia una misèria, havien d'emigrar, les dones esperaven, però és una història que, diguem, no? Tot el cavall, primer, li havia posat tot el cavall un conte. Després vaig treure el conte, perquè també hi ha personatges que van del primer poemari, travessen tot el llibre. També el darrer, Para que fem en la mare morta. Fred els ulls és un sol poema, comença en majúscula i acaba en majúscula tot. I l'únic que possiblement se diu més a un poemari seria Fred els ulls, que ja dic que la part espiritual de l'Òvali. Però me refereix que som narradora i me venen històries, no me ve un poema ara, un poema després. Abans de començar a escriure un llibre, me ve una història. I clar, i de vegades quan la començo a escriure hi poso moltes paraules i després he d'anar tallant i he d'anar pensant més una pàgina com la podria dir mostrar en només 2 paraules i aquesta és la passió que me mou quasi, jo dic també que si com tot gran, que ja som vella, ja complim 80 anys vaig més a economitzar en tot i també ho faig en les paraules. Pare, contesta, què fem amb la mare morta? Potser podríem posar-la dreta a un racó de la casa. Fanal, a llum de peu, ens il·luminaria les nits més negres. Tret que prefereixis tenir-la plantada al jardí i veure com s'inclina cap a tu. De sobte et vares trobar entremig de l'espai, caminant cap al seu somriure encisè entre nígols. El sol no et va enlluernar perquè tu també eres llum.